necessites ens tindràs al teu costat. I m'abraces sota una tempesta descobrint les pèsties i la fúria brillant-nos els ulls i emocionant-nos amb la cura ancestral que vibra salvatge entre fum brillant-se'n contra el vent dels nostres crits de guerra. Visca el poble i visca la guerra. Mai renunciarem a les velles esperances ni a la passió de viure sentint-nos innovernar. I m'abraces sota una tempesta descobrint les pèsties i la fúria brillant-nos els ulls emocionant-nos amb la cruda ancestral que vibra salvatge entre el fum i llancem contra el vent els nostres crits de guerra. Visca el poble i visca la terra. Mai renunciarem a les velles esperances ni a la passió de viure sentint-nos ingovernables. Sintonia de Ràdio Clara, lliure directe, espai que dediquem a les entrevistes, a la vostra participació, i anem a començar ja amb el dilluns de tertúlia. Vos presentem a la gent que tenim així ja sentadeta a la taula. Toni Valero, des de la coordinadora de col·lectius del Parc Alcosa. Bon dia, Toni. Hola, bon dia. Al final, el segrest que intentarem ir a última hora, així bé, sí, i el tenim així sentadet. Rafa Rius, des de l'Ateneu Llibertari al Margen i Ràdio Malva. Bon dia, Rafa. Perdó, que tenia el micro a mig metro. Hola, bon dia a totes. Bon dia. Antonio Ruiz, des de CNT València. Bon dia, Antonio. Hola, bon dia. I Raquel Ortiz, des de València Laica. Bon dia, Raquel. Bon dia a totes i a tots. Bon dia, anem a començar este dilluns de tertúlia i en dia, Rafa, entre l'exhumació i Catalunya tenim tertúlies per a no sé quant de temps, però anem a començar parlant de l'exhumació o la profanació, que diuen alguns. La exhumación del señor dictador, Francisco Franco. Señor. Oye, era señor, ¿no? Ay. ¿O no, Raquel? Yo creo que no, que era un genocida y no sé si empiezo yo con el empieza tema. Empieza ya, le iba a dar la voz a Rafa, pero te he visto ahí lanzarte. Bueno, pues, a ver, yo en primer lugar pienso que la sociedad en la que vivimos, el tema de la muerte lo trata siempre de una forma extraordinaria. Y yo soy más de la vida, es decir, en vida es cuando las cosas se tienen que hacer y demás. Aquí ya sabemos lo que ocurrió con Franco, que murió en su cama, y todos y todas sabemos ya la transición que hemos tenido y la transacción y todo esto. Pero la verdad es que a mí me ha parecido tremendo, tremendo. No sé si es necesario que haya una persona que haga el papel de notaria en un acto así. Es decir, hace muchos años que se tenía que haber hecho no esta exhumación, sino pues sacar a todos y todas represaliados por el franquismo. Y lo que estoy viendo ahora es que se intenta hacer un acto mediático con mucho papel escrito, que ha sido lo más democrático del mundo. Yo no lo he visto así, porque los medios de comunicación, el dinero, el helicóptero, bueno, me ha parecido una afrenta a mí. Justamente ese día, el día 24, yo estaba en Torino, en el Piamonte, que fui allí unos días a saludar a una gente, y ese día fui al Museo de la Resistencia, museo que es un orgullo para los italianos y las italianas, es decir, el pueblo italiano tiene como una seña de identidad el antifascismo. Ahí no se meterá Salvini, se meterá en otras cosas, pero en eso no, y en el centro de la ciudad. Es decir, con orgullo, documentos orales y bueno, una marca que cohesiona además políticamente al país en ese punto. Pues a mí me ha parecido lo de la exhumación una afrenta, y ahora lo que veo es que va a haber, por lo visto, como un goteo. Sigue estando otro genocida, que es José Antonio, y bueno, pues a lo mejor dentro de unos meses. Ahora me hace gracia que estén con la movida de Queipo de Llano. Han tenido muchos años el PSOE para sacar a Queipo de Llano. Ahora todo el mundo ahí en torno, pero si no lo han hecho porque no han querido. Y es que un gobierno no puede hacer de esto algo sencillo, sin medios, sin dinero, y entregar a su familia, porque somos demócratas y no, en fin, en vez de tirarlo a algún sitio, que esa era otra opción, darle sus restos y punto, y ustedes hagan lo que tengan que hacer.
toda esta movida, porque a mí, bueno, me ha parecido una vergüenza, sinceramente. Dicen que es un paso, pues no sé, sí, igual es un pequeñísimo paso, pero ¿y todos los demás que están allí? Rafa Rius, después Antonio y Toni. Bueno, jo, abans que res, dir que estic fart. Bueno, i això que no estic molt informat, perquè la veritat és que, si he de ser sincer, no he vist massa imatges, perquè a nit mateixa, intentant veure algun telediari, era impossible. Vull dir, encara estava per ahí rodant el fèretre de l'assassí. I que durarà com les piles i gers de l'assassí mentre siga rentable mediàticament. I mentre doni diners, pues ahí el tindrem. Lo primer que caldria dir és que s'ha fet tarde, mal i nunca. Vull dir, o sea, tarde perquè ara Raquel estava comentant Itàlia. Bueno, recordem quan i lo que va passar en Mussolini. Simplement, ahí lo dejo. Vull dir, en el moment en caletes on n'hi ha que fer-ho i no estar ahí marejant la perdiu durant més de 40 anys. La grada del Celtic de Glasgow se recordava la setmana passada als feixistes dels fans de la Lazio. Distragueren alguna pancarta, diguen-li que siguieran a su líder. Sí, sí, sí. Bueno, però s'ha fet així, s'ha fet mal, com estava comentant també Raquel, s'ha fet d'una manera de potenciar algo que se suposa que hauria d'haver sigut absolutament discret i absolutament de passar-ho per alt i fer-ho de manera que, ja que s'ha fet tard, per lo menos fer-ho de manera discreta. I després no s'ha fet mai perquè també continua present en un lloc que se va convertir en lloc de peregrinació i damunt en l'altra figura de José Antonio Primo de Rivera, fill d'un altre dictador, per cert, que continua allí, no? Entonces, bueno, yo lo que me plantejaría, a part de que n'hi ha una qüestió que a mi em sembla fonamental i és una qüestió de prioritats, jo crec que primer haurien d'haver sigut les víctimes, que recordem que n'hi ha mogolló de víctimes soterrades, de víctimes republicanes, vamos, de soterrades sense permís, sense cap permís dels familiars, de manera absolutament anònima i clandestina, per fer-nos colar el rotllo de que era un monument a la memòria i tot això. I està clar que això deu de ser prioritari. Quan s'ha fet tot això de tant en el famós Valle com en les Cunetes, bueno, pues, el dictador, de manera discreta i anònima, treure-lo d'allí i punt. I jo, acte seguit, ja ho ha dit en alguna ocasió, hauria empleat la dinamita, vamos. Sí, sí. Perquè és un lloc absolutament execrable des de qualsevol punt de vista, incluït l'artístic, ojo, perquè és més lleig que fet aposta. I per acabar, vull dir, la qüestió, el subtext de tot això, la qüestió subjacent és allò que diuen els juristes, no? De qui pro d'esto, a qui beneficia tota la moguda? Perquè el PSOE s'ha pensat que, estant en campanya, dir, bueno, anem a penjar-se la medalla de que han sigut nosaltres els que hem tret a Franco del Valle i tot el rotllo. Jo no tinc clar. Jo tinc clar que, en principi, des del meu punt de vista, qui més beneficia és a l'extrema dreta i a Vox, que això sí que van aprofitar per a fer-se els màrtirs i situar a Franco com un màrtir de la causa, no? I no tinc tan clar que beneficia el PSOE, de la mateixa manera que no tinc tan clar que vaig a guanyar les eleccions. Antonio Ruiz. Yo estoy de acuerdo con lo que han comentado los compañeros, y ahondando más en la cuestión del electoralismo, yo creo que lo que se ha hecho ahí es un espectáculo televisado, y el artífice de todo esto seguramente haya sido Iván Redondo. Yo creo que al PSOE lo que le interesa ahora mismo es polarizar la campaña electoral. Ya lo hizo en las anteriores elecciones generales, cuando puso a Vox en el centro del debate, ¿no? Y puso el miedo a que Vox pudiera obtener un resultado importante y tal, que al final no fue tanto como lo que se preveía.
Y ahora no le queda otra que hacer lo mismo, hacer exactamente lo mismo, polarizar la campaña, permitir que los fascistas salgan a la calle a rememorar a este dictador y engrosar a Vox. Y lo que está ocurriendo en Cataluña, como lo que está ocurriendo esto, al final hace que los partidos de extrema derecha o de derecha rancia salgan a la calle, estén en la televisión, critiquen al gobierno, y esto al final, lo que piensa el señor asesor Iván Redondo, es que le puede beneficiar en las elecciones al Partido Socialista, porque al final el Partido Socialista está demostrando que realmente ni lo es, ni ha sido, ni será un partido de izquierdas. Y la única forma de que la gente pueda llegar a ver que tiene algo de izquierdas es haciendo este tipo de medidas, porque no le queda otra, no tiene medidas sociales. Dice que ya no va a derogar la reforma laboral, la mochila austriaca, si se producen despidos. ¿Qué le queda para poder seguir demostrando que es algo de izquierdas? Exhumar a un dictador que, como bien habéis dicho, eso ha sido una vergüenza, se ha hecho tarde y se ha hecho mal. Nunca lo ha querido hacer el Partido Socialista y ha visto el momento ahora para ejecutar la exhumación. Por otra parte, me parece que lo que se ha hecho es un funeral de Estado. O sea, es una auténtica vergüenza que a un asesino, a un criminal, a un genocida, se le haga un funeral de Estado, se permita sacarlo en hombro, en hombros, hacerle una misa, correcto. Es una vergüenza. Que el que daba la misa también, el hijo de Tejero, o sea, todo. Una auténtica vergüenza que se le permita colocar la bandera del Estado español en un ramo de flores, que se le permita cubrir con una bandera con el escudo de armas que se le otorgó en su momento. ¡Vivas a Franco! Que se auto-otorgó. Bueno, se auto-otorgó. Sí, pero lo que viene a demostrar esto, que la ministra, como bien ha dicho Raquel, tenga que estar allí como alta notaria del reino y además vestida de luto, como si fuera un auténtico funeral de Estado. Es una vergüenza que se permita que se haya hecho esto, porque realmente se podía haber hecho totalmente con discreción, o haberlo. Hay personas que dicen de dejarlo en un lugar ignoto, no haber hecho ni tan siquiera un funeral. Y luego, por otro lado, realmente las exhumaciones que se deberían de haber hecho primero, ya lo habéis dicho, son las de las víctimas. Eso está clarísimo. Y quedan muchísimas cosas por hacer. Por lo tanto, yo veo esto como un simple acto electoralista, ni más ni menos. Toni. Yo qué sé, yo trobe que anem a veure, que això, igual que tot el tema de debat sobre les cunetes, això, lo que està fent, per una banda, és el que s'està dient, és a dir, està reforçant una separació, una diferenciació, una identitat pròpia del PSOE com democràtic, com no feixista, que és una manera de tapar el que s'acaba de dir de la seua, pues, cada vegada de ser més la seva derechització, no? Jo crec que sí. Però també el que demostra són dues coses. Una, és que varen guanyar, és que això que varen, que estem dient, però és que varen guanyar. Varen perdre un cop d'estat, però varen guanyar una guerra. I després varen guanyar la guerra de la transició. I l'han guanyat. Per això se poden permetre aquest luxe de fer que la foto, perquè la foto podia ser de moltes formes, se podia estar enganyant a la gent, per dir-ho, o despistant a la gent de moltes formes, que siga d'esta manera, en la que sí que li està donant un espai a l'extrema dreta, crec que té que veure, efectivament, en una qüestió conjuntural d'ara, electoral, com, però també té que veure en una causa de fondo, i és el poder real que esta gent té, en la mesura que estàveu comparant la història de Mussolini. Clar, és que és diferent, és a dir, el règim italià, la república italiana actual, naix de la victòria sobre l'estat feixista, i així l'estat democràtic, com se li volia dir, el que tenim ara, la monarquia parlamentària que tenim ara, no naix de la derrota de l'estat feixista. Claro, claro. I això té aquestes conseqüències, al meu entendre. I per un altre, per un altre costat, també tenint en compte això, s'està evitant el que és el debat real del franquisme. El que el franquisme està present en les institucions, no sols està present en el record del caudillo i en la mòmia i en tot el record de la guerra i de la gent que no ens han deixat que li donem sepultura. Està dintre, està en l'Audiència Nacional, està en la monarquia que tenim. Està en l'article 155 i en l'article 135 de la Constitució. Ahí està el franquisme real. I això no s'ha discutit ni està damunt de la taula, perquè entre altres coses, entre altres maniobres de distracció que possibiliten també donar la identitat com a un grup propi, que és per al PSOE, no? Però
que ho fa des d'aquestes condicions. Entonces, jo crec que ahí s'estan barallant moltes coses, però que efectivament n'hi ha un fondo, i és que al final tot el que està ocorrint en aquest tema està beneficiant, en la realitat actual, en el present, està beneficiant als partits de dreta i d'extrema dreta. Raquel estava demanant la paraula. Sí. No, jo lo que quería apuntar aquí, bueno, yo estoy de acuerdo con lo que estáis diciendo, la valoración de que, claro, Italia ganó una guerra al fascismo y aquí ellos ganaron la guerra que iniciaron y, por supuesto, es distinto. Pero como aquí tuvimos esa constitución de 78, que incluso a fecha de hoy alguna gente sigue reclamando como el espíritu del 78. De verdad, cuando yo oigo eso me parece vergonzoso, porque la reforma de la Constitución hace dos o tres años era algo más demandado por hasta por el PSOE, creo, en algún momento, porque era una necesidad y tal. Ahora eso parece que es ir contra la democracia, y ya casi es terrorista decir que hay que reformar la Constitución. A mí lo que me parece vergonzoso es la equidistancia. En este tema no puede haber equidistancia. Cuando dijo la ministra, y vuelvo otra vez a la ministra, y no sé si alguien más, otra persona que representaba al gobierno, que estaba allí también, muy fúnebre la cosa, dijo que los sentimientos de las personas, pero ¿qué me vas a contar de los sentimientos, del genocidio, de los asesinatos que tienen a sus espaldas, por favor? Pero que esa gente no merece nada, por los mínimos, pues darle sus restos y punto, ni cámaras, ni helicópteros, ni gastos, ni nada. Y por supuesto, yo también pienso que la demolición, lo dice hasta el PNV. A ver, pero ese monumento allí fascista para enaltecimiento de ese régimen que salió, empezó matando y terminó matando, como terminó este un poquito antes de morirse, no puede tener ningún monumento. Es una demolición con el mínimo daño posible y punto. Porque yo no sé si se puede resignificar algo así, ¿eh? Eso de la resignificación, si es desde la equidistancia, que es lo que yo veo, porque nosotros somos demócratas, el nieto estaba en la televisión, pero no es el mismo que atropelló a la Guardia Civil y que tiene ahí, bueno, que ha salido en el juicio, pero es que no se puede consentir esto. En un parque temático. La equidistancia, bueno, no, nada, no se puede tener este elemento equidistante aquí para nada. ¿Qué di esto, ni? No, no, que facen un parque temático de la cosa esta, ¿no? Y lo matéis. Pues, que, ¿no? Pues igual sí, y ahí hay empresas ya con interés. Sí. No, pero yo creo que está contaminada de partida, voy a decir, desde el momento en que va a construir, y Comer va a construir, en el suor y la sangre de tantos presos políticos, voy a decir, ya está contaminada desde la base. Entonces, eso no te solució, porque con Damunt estéticamente es que no había para agarrar, voy a decir, pues dinamita y a fer la mà, vamos, yo no le veo otra vez atrecida. Antonio. No, el quid de la cuestión también, hablando del electoralismo, es ahora lo que ha dicho la ministra, en 6 años, ¿no? Todas las fosas van a estar exhumadas. O sea, ¿qué pasa? El Partido Socialista ha visto que esto le puede funcionar electoralmente, lo ha visto claramente. O sea, lo que ha hecho la exhumación, sí, puede tener el trasfondo y todo este debate que estamos planteando aquí, pero al final ellos lo ven en términos electorales. Entonces han dicho, oye, esto me funciona, esto polariza la campaña, esto hace resurgir a Vox, por lo tanto, mis votantes tienen miedo a Vox, por lo tanto, vendrán a votarme más. Y... Claro, pero perdona, pero ellos dicen, en 6 años, sí, y sí. Todos los años que han estado y es en el gobierno que no han hecho absolutamente sí, totalmente, nada. Totalmente, totalmente. Sí, no. Siempre hablan en futuro. Claro. Ahora están yendo a las concentraciones. El futuro es muy fácil de vender. En Andalucía, ahora. Pero fijaros que incluso A3 Media ha hecho un seguimiento, ¿no? A través de la secta, ¿no? Sí. Ha hecho un seguimiento impresionante con un despliegue mediático brutal. ¿Por qué? Porque al final todo esto beneficia al Partido Socialista. Bueno, y beneficia a sus cuentas de publicidad, ¿no? Sí, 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 también. Sobre todo también a la derecha. Tenim una telefonada a l'altra banda. Bon dia, bons dies. Hola, bon dia. Soy Alicia de la Plataforma per la Memòria del País Valencià. Bueno, la nostra memòria. Dinos. Porque la de ellos está más que explicada. Bueno, aparte de la ignominia, la vergüenza y el lo terrorífico que ha sido este entierro del genocida, yo quisiera compararlo con lo que se está haciendo con las fosas y sobre todo con lo que se ha hecho en el cementerio de Valencia. Nosotras hemos presentado un estudio exhaustivo de todas las fosas que quedan, que ahora solo quedan dos,
Hemos ido al ayuntamiento porque nos han llamado un concejal que trata de este tema de cementerios y lo volvimos a entregar toda la documentación para que en el arreglo que han hecho, que evidentemente han arreglado el cementerio, pero no hay ni un solo cartel. El que pasa por esas dos zonas que hay montones de personas enterradas allí, asesinadas, vaya, no han puesto ningún cartel. Y nosotros hemos dado una documentación exhaustiva de ello, más un cartel para que se ponga en el monolito. Ante nuestro asombro, no nos han contestado. Se podía haber hecho un trabajo como lo han hecho con este... Bueno, no quiero ni nombrar el nombre. Quiero decir, las diferencias que hay entre las ayudas que se prestan y los reconocimientos, porque esto es un reconocimiento al dictador, y lo que se hace con las osas, por ejemplo, en Paterna se prohíbe el que vayan los estudiantes a visitar con una visita guiada a las osas. Es todo tan asombroso y tan repugnante que una vez más decimos, esto se llama izquierda. Muchas gracias y tengamos ánimo para seguir viviendo, porque esto es para volverse locos. Muchas gracias. Gracias por llamar, Alicia. Salud. De nada. Tornem a la taula. No sé què més voleu afegir. Yo al hilo de esto, y que me gustaría haber visto a la ministra, me gustaría ver a la ministra, como estamos diciendo aquí, en todas las exhumaciones de víctimas del franquismo, ¿no? Y vestida de luto y con sus familiares. Eso es lo que debería de haber hecho. Sí, la ministra, recordamos que abandonó, si no me equivoco, no sé si fue este verano, un acto que se estaba... En París, ¿no? Que se estaba realizando por allí. Correcto. Sí, es que como incluso llegaron a decir que el monarca actual representaba a la República, que eso fue una barbaridad, eso lo dijo. Pues fueron aquellos días... Sí. Cuando la 9 en París, que la ministra, que le pitaron y tal, porque dijo que aquello era como el espíritu del 78, que ya se va a quedar eso como el espíritu del 12 de febrero y como esas frases que se van quedando, que queda, bueno, de verdad me parece terrible y bueno, es que... Pero es que ignorar que los que entraron en París fue un batallón de anarquistas españoles, hombre, bueno, eso es falsear todo, directamente... comunistas, socialistas... Falsear directamente la historia... Había variedad, Rafa. No, bueno, según mis noticias, los primeros que entraron era un batallón anarquista, pues pero vamos, da igual. No, no, pues genial. En cualquier caso, no eran monárquicos, eso no, sí que está no claro. No, monárquicos, no. Sí. Muy bien. Pues dime, no, es que he leído esta mañana un artículo, no me acuerdo ahora dónde, que hablaba de también de cuando se llevaban ahí a la gente ya asesinada o muerta en combate, en fin, esa variedad de que Franco decía que eso era todos allí juntos. Un historiador de Málaga, es que no me acuerdo ahora, lo he leído esta mañana el artículo, dice que para los que habían muerto, en fin, por que eran del bando nacional, había una caja para cada uno, un féretro, una caja pone ahí, pero para los republicanos iban en grupos de 10 o 12. Y bueno, lo leí y dije, fíjate tú, es que es una vergüenza todo. Es que hasta después de muertos hay, sí, clases. Ya lo buscaré, pero... La semana pasada, els companys de SGT, el programa que realicen així, per la vesprada es dimecres, parlaven amb el company Cecilio Gordillo, uh-huh, i explicava que estigueren duguent víctimes per a soterrar a Cuelgamuros, al Valle de los Caídos, fins a l'any 1993. Pues puede ser. Que, sí. És que això fa dos dies, pues sí. Fa dos dies des de que ho estigueren fent. I també estos dies xerrant d'això, també hi ha companyes que ens recorden, diu, parlem de les fosses, de les morts, dels assassinats, claro, claro. I no s'obliden també del que furtaren i del patrimoni d'aquesta família d'on ha eixit, no? També claro, los que 380 recorda. Millones, lo que sea, que estan por ahí esos datos. I les empreses que s'han, sí, finançat també el treball esclau i, sí, tot allò. Sí, es que una de las cosas que también se debería hacer, yo creo, y como han hecho en Alemania, pero con total normalidad, es dignificar la memoria de los guerrilleros antifranquistas, es decir, de la gente que luchó. Allí, vas allí, la Merkel les hace allí un homenaje a los que intentaron atentar contra,
contra Hitler. Y aquí la gente, los maquis y la gente que estaba, los guerrilleros antifranquistas que estaban en la montaña intentando atentar contra el dictador y restablecer la democracia, ¿no?, entre comillas, son vistos ahora como auténticos terroristas de la bandoleros, época. Bandoleros. Claro, bandoleros. Y si te fijas, los homenajes al guerrillero español y tal, los tienen que hacer los propios familiares y tal. No hay nadie del Estado, no hay nadie que homenajee a esos luchadores. Raquel, no sé si quieres añadir algo más. No, yo lo que veo es eso, el camino este iniciado de los años que van a pasar, ahora lo de Queipo de Llano, que es también pues en plan, ay, como si no hubieran tenido tiempo en Andalucía para hacerlo, con los años que han estado allí, y la equidistancia, que me parece que es una auténtica indignidad tratar así a todos, en fin, la gente que fue asesinada y que está aún en las cunetas, en el cuelgamuros, y vamos, esto me parece vergonzoso, y el discurso que ya está entrando por todas partes, como una amalgama ahí del espíritu de tal, porque ya digo, es que veo unos retrocesos tremendos a nivel democrático. Rafa, Toni, ¿algo más que afegir? Bueno, yo lo único, per recordar algo que es toque més de prop, si no recorde mal i si és així algú que me corregisca, n'hi ha dos generals, el general que va entrar en les tropes feixistes en València i el general responsable de la matança de la plaça de Bous de Badajoz, que encara són fills predilectes de València. Vull dir, nomenats per als alcaldes franquistes, i que ningú s'ha preocupat per dir que això no estava clar. Ahí estan. Ah, sí? Sí, no ho sabia, madre mía. Van a ser nomenats en l'època franquista, sí. I ningú ha revocat els nomenaments, que jo sàpiga. Si no és així, que algú me rectifique, per favor. No lo podemos comprovar, però igual... Toni? No fa tant, estava l'estàtua, no? Vull dir, que encara hi ha estàtues per ahí. Sí, és evident, el que passa és... Jo, el que he comentat abans, és que això és una conseqüència. És dir, és que estem com avaluant, no? Emocionalment, estem posant els dius, joder, que raro. És que no és raro, és lo normal. És que són ells. És que l'estat que tenim, per molt que sigui que és democràtic, no és un estat de què democràtic, en tot cas serà parlamentari, serà una monarquia parlamentària que utilitza la forma de dominació d'un parlament, però els elements teòrics almenys d'un estat democràtic no els té, i no els té per això, perquè no s'acaba evolucionar el règim autoritari, perquè el franquisme del 60 no és la dictadura militar del 39, és una altra cosa. És un règim autoritari, conservador, autoritari, sense garanties democràtiques, però un estat, el que s'anomena... I catòlic, apostòlic i romà. I de dret. I de dret. I això evoluciona en un règim de monarquia parlamentària, que és el que tenim ara, però això ni democràtic ni res, això és el que tenim i és la conseqüència. I, a més, ja en la conjuntura, la aprofitament que s'està fent d'això des del punt de vista electoral està creant unes condicions perquè és de veres, el PSOE s'està cobrint en això, s'està cobrint posant-se en la posició d'equidistància, jo me quedé així, entonces m'interessa electoralment que l'extrema dreta pugui créixer, que doni por, i això me reforça a mi en la meva posició des del centre, guanye tot el que no se vull ganar a la dreta o li posi una forma, no? Una forma de marcar, de separar-me, de diferenciar-me dels altres. Però en realitat el que s'estan creant, i ara si parlem del tema més electoral i tal, el que s'estan creant són les condicions d'un govern de concentració. En això, és que si no se vegin simplement de la part emocional, que efectivament és com pa cagar-te en tot, no? Però més enllà de la part emocional és que s'estan creant en totes les condicions necessàries per a un govern de concentració, perquè estem ja, perquè no se diu, el dia que vull que ho diran, en una situació econòmica i social fotuda, molt fotuda. Ja si parlem de la qüestió dels joguers i com estan, ho anem a veure. Entrarem a... És que, i en aquesta situació, el que han decidit que gestionara això, que era PSOE, el meu entendre, i Ciudadanos, no l'heixi molt bé, perquè Ciudadanos en tot el rotllo que tal, ja va ser, o sigui, lo previst és que siga PP-PSOE, però això no pot anar aixina com aixina. Se tenen que crear unes condicions perquè això se pugui donar. I això forma part de la creació d'aquestes condicions. Tenim una... La renovació... Ah, tenim una telefonada, després tornem. Sí, una cosita sola. Me lié yo así, sole. Sí, tranquil. Bon dia, buenos días. Hola, buenos días. Buenos días. Dinos el nombre, por favor. Yo, Bonifacio. Dinos, Bonifacio. Es que lo que yo me gustaría simplemente es saber, escuchar nuestra historia, esto que llaman España, se puede
decir que la historia de Alemania o la de... Si se perdió, pues ellos tienen todo. No tiene que venir nada más que la iglesia del Carmen, porque está ahí en el altar mayor, el mismo chivo. Ahí, o sea, es una historia que han tenido y están ellos ahí, jueces, policías, militares, los fascistas están incrustados ahí. Bonifacio, ¿tienes una radio encendida por ahí cerca? Sí. Es que se oye con eco y no se entiende muy bien. Que me refiero que ganaron todo y están todos por todos lados. No han sido perdedores, están ahí, se han incrustado, se están cogiendo posiciones, pero su poder sigue ahí. No han sido vencidos, están ahí. Muy bien, bonito. Es la puta historia esta que tenemos aquí, pero que es que a Italia lo cogieron y lo tiraron a la basura, y al otro, pero es que fueron perdedores, pero es que aquí fueron ganadores, y están incrustados en el sistema. Que ¿cómo se van a ir así nada más que decir, bueno, os dejo aquí todo, tirar todo lo que queráis? Por la historia que el perdedor se tiene que tragar toda la miseria de esa puta gente. Hasta luego, gracias por llamar, Bonifacio. Per ser, ficant com a exemple com s'ha fet en altres llocs també, a Pamplona, l'alcalde de Pamplona, Joseba Sirón, de H. Bildu, sí. L'altre dia s'assabentaven perquè s'ho contaven, va ser capaç d'exhumar, parlant de generals colpistes, a Mola i a Sanjurjo, sense muntar tant d'espectacle, també a la seva ciutat. Fíjate que no nos habíamos casi ni enterado. No, o sea, yo no me había enterado. No hubo yo no ningún... me había enterado. No, nada, yo simplemente que en algunas veces que visito alguna iglesia por el valor artístico, no visito muchas, pero alguna vez, pues claro, estaba una vez en Cabezón de la Sal y una placa allí a los caídos por Dios y por España. Ah, claro, eso claro. Fue hace un año y medio, En verano que hacíamos senderismo por allí. Pero en Morella... El pueblo del señor Chimapú. 20 años donde ha estado nuestro honorable, pues allí había otra. En la iglesia, además, que quede claro, que esté claro la cruzada esa de liberación religiosa y tal, contra el comunismo y la masonería y la izquierda y todo. Pues esas placas, ¿a qué? ¿Cómo que no pueden quitar eso? Cambien de tema. Antonio. Sí, podemos cambiar. ¿Se anima a hablar de Cataluña? Abans d'entrar en el tema dels joguers, que deia Toni. Home, és que Catalunya no s'ha parlat gens últimament, eh? Jo crec que ja estaria bé. A ver, Antonio. El tema que és que continuen les mobilitzacions, no? Cosa que no era previsible, no? No era previsible, nadie se lo imaginava. Ja. Ni siquiera el Supremo, no? Ni el Supremo, exacto. No se podían esperar que fuera a ocurrir algo así. Bueno, yo creo que al margen de que lo que hemos estado hablando en otros días y tal, y lo que se habla en los medios de comunicación de masas, de que continúan las movilizaciones, también ha habido algunos disturbios, ¿no? Este fin de semana y tal, eso yo que sé. Y una manifestación constitucionalista. Eso, aparte de eso, que yo creo que ahora luego hablamos, considero que una de las cuestiones importantes podría ser, porque yo no estoy en las movilizaciones y desde la distancia, porque siempre... Cuando hablamos de estas cosas, o conocemos bien a compañeros y compañeras de allí, o a colectivos que transmiten la información, o puedes hablar, o podemos hablar siempre desde el análisis distante. Yo creo que hay cierto hartazgo hacia los líderes políticos del independentismo, dentro de las propias movilizaciones independentistas, ¿no? Valga la redundancia. Que se lo digan a Rufián. Por ejemplo. Pero ya no solo con Esquerra Republicana, sino también incluso con líderes del PDeCAT. Y creo que las movilizaciones están tomando, no sé en qué porcentaje, se podría valorar, pero tinte propio, ¿no? Una movilización propia está tomando ya cierto aspecto de autoorganización popular en algunos movimientos, y yo creo que eso hay que valorarlo. Hemos visto también que es interesante un apoyo que ha habido de colectivos libertarios en varias partes del mundo a la movilización popular en Cataluña, y eso también es interesante. También yo creo que hay que citar que algunos colectivos del ámbito libertario de Cataluña están directamente implicados en las movilizaciones, y creo que también lo comentamos en la tertulia anterior, Negres Tempestes, Independencia Sense Estat y algunos colectivos más que yo creo que están haciendo su trabajo y que puede ser interesante de cara a convencer a muchos independentistas de que quizá se puedan plantear que la solución no es la creación de un nuevo Estado, ¿no? Sino la creación del confederalismo democrático, de defender la cultura, la lengua y todo esto, pero no a través de un nuevo Estado,
y de darle a las clases trabajadoras realmente el protagonismo que se merecen, ¿no? Dejar de que sea un movimiento interclasista como algunos partidos independentistas pretenden que sea. Y también hemos visto el tema de la sociedad civil catalana, ¿no? Sociedad civil catalana, hemos visto la manifestación de este domingo que dicen que han habido 80.000 personas, no lo sé, coinciden, ¿no? La policía y los organizadores en las cifras, muy cosa muy rara. ¿No? Ellos decían que eran 500.000 o no sé cuántos, sí, sí. Yo al principio creía que sí que coincidían. Ahora, la Guardia Urbana y eso dijo 80.000. Ah, vale, la Guardia Urbana. Yo creo que no, que ellos no coincidían, pero a lo mejor al final cambiaron. No, yo no lo sé. Yo lo que creo que ahí es una forma también de ver el plumero. O sea, que participe en esa manifestación, en cabeza de pancarta, que esté el PSC, que esté Ciudadanos, que esté el PP, y que Vox acude allí y dice, no, yo no he sido convocado, pero estoy con los que luchan por la patria, tal. O sea, que se ponga el PSC, que siempre alardea de que hay que negociar, de que tal, y que se ponga al lado de Ciudadanos, del Partido Popular, incluso de Vox, aunque no estuvieran convocados, me parece clave, ¿no?, en este sentido. Y porque el PSOE, yo creo que el PSOE a nivel electoral le ha dado un tirón de orejas al Partido Socialista de Cataluña, para que se centre un poquito más en esa tesitura, porque si no puede restarle votos en Cataluña. Y por último decir que yo creo que Cataluña es un laboratorio del Estado, y lo hemos hablado en otras tertulias. Ya veremos lo que ocurre ahí, pero están habiendo autoorganización popular, están habiendo movilizaciones masivas, que hacía años que no se veían. Ha habido una sentencia muy cruel con el tema de la sedición, y que puede ser aplicable a muchos movimientos sociales contestatarios en un futuro no muy lejano, si adquiere bastante fuerza. Por tanto, yo creo que Cataluña es un laboratorio y ya veremos lo que sale de ahí. Rafa, que tu no has parlat tampoc de Catalunya molt. No, jo no he parlat. I, bueno, contradictori com soc, vaig a parlar. No, jo únicament, lo que estic fart de repetir, que en plan ja cansino, són les tres condicions per les quals jo crec que no és el moment en el que Catalunya pot obtindre la seva independència, per al que vulgui, perquè, clar, el que estava comentant en Antonio està clar. Ara mateix tenim l'exemple dels kurds, que estan demanant una existència pròpia com a poble, però al marge de l'Estat. Estan creant col·lectivitats autogestionades i confederades, no? Entonces, si anara per ahí la cosa sí que m'interessaria, però crear un estadito pequeñito per a que en lloc de monarquia de l'Estat espanyol tinguem república, que tampoc garantitza res, de l'Estat català, pues un Estat català on la burgesia és la que controla el tema en el PDeCAT, pues la veritat és que a mi per aquest viatge no hacen falta alforjas, perquè el que està clar és que avui per avui la cosa va per a llarg, i va per a llarg per les tres coses que estic fart ja de repetir. No poden tindre èxit per tres raons. Primera, no tenen exèrcit, que tots saben que la violència d'estat és el que imposa determinades solucions. Segona, no tenen recolzament estranger, perquè des de fora, cada un en el seu país, França tenen a Bretanya i a Còrsega, Itàlia té la Padània, Alemanya últimament té a Baviera, etcètera, etcètera, etcètera. Vull dir, tots els països tenen en el seu propi territori molt que solucionar, i per tant no van a recolzar per a assentar un mal precedent. I per últim, i molt important també, estem dins d'un sistema capitalista, mal que no es pese, vull dir, i des d'aquest punt de vista els grans empresaris i els grans capitals financers no tenen pàtria ni màtria ni perrito que les ladre, ells van on interessa. I si Catalunya independent se queda fora d'Europa i no interessa als capitals que treballen en Catalunya, pues no van a recolzar tampoc les grans empreses i les grans finances. Per tant, si en aquestes tres coses estan clares, per molt que vulguin, no n'hi haurà manera d'imposar-se a l'Estat espanyol. Però ja hem tingut l'exemple d'Euskadi, no? On la guerrilla etarra no ha aconseguit, després de molts anys, traure res de profit en els seus interessos. I en Catalunya no existeix, i de moment no existeix ni els grups armats, però encara que existiren, la força repressora de l'Estat espanyol seria suficient com per a que no poguera triomfar. Per tant, jo crec que no és el moment, que cal continuar lluitant contra l'Estat espanyol, evidentment, com des del meu punt de vista, com a contra qualsevol estat, però d'una altra manera,
i hi ha unes altres formes i unes altres estratègies. I això és la meva opinió personal. Això continuarà, poc a poc anirà desinflant-se i, bueno, i serà una derrota més, la qual cosa no vol dir que no estiguem al costat de la gent que lluita. Rafa, per fer-te un poc la punyeta, tu creus que tot el que estem veient estos dies és, va de nacionalisme? No, és una qüestió molt, molt complexa i molt heterogènia, vull dir, està clar, vull dir que hi ha molta gent que aprofita la moguda per tal de dur cada un les seues reivindicacions. Evidentment, no tots són del PDeCAT. La gent que hi ha als carrers, el mig milió de persones, no són del PDeCAT ni tan sols d'Esquerra Republicana. Evidentment, n'hi ha molta gent, inclús n'hi haurà gent llibertària, però sense oblidar que n'hi ha un tercer sector molt important i que cada vegada, per lo que jo conec i per la gent que jo conec i en la que parle d'allà dalt, està creixent més i és la gent que està farta. Vull dir, que està farta d'uns i dels altres i que volen altre tipus de solucions i altre tipus d'històries, perquè el que no podem oblidar és que més enllà de la República Catalana n'hi ha moltíssima gent precària, n'hi ha greus problemes en sanitat i en educació, greus problemes socials de tot tipus i per tant, per a mi, això és prioritari. Lo de la República Catalana i la lluita contra l'estat espanyol està molt bé, però sempre per a mi l'altre serà prioritari. Toni i Raquel. Toni. Sí, a veure, jo crec que la dificultat fonamental, estan d'acord en el que s'acaba de dir, crec que la dificultat fonamental està que el recolzament de la població és un recolzament molt fort, però no és un recolzament absolut. És a dir, estem parlant d'un 50, d'un 50 i pico per cent de la població que efectivament està per la independència. I jo crec que ahí n'hi ha a lo millor un problema també estratègic que crec que ara s'està intentant resoldre, però que ha sigut que és complicat, no? I és la part de la població que no té clar el tema de la independència, però sí té clar el tema de la democràcia. És a dir, té clar que la decisió ha de ser pròpia, ha de ser del territori, i per això són capaços de trencar en un estat que no és democràtic i no li dona això. I això, en determinats sectors de la població, fins i tot fa que puguen eixir tanta gent jove en un moment determinat a enfrontar-se d'una forma directa, ja no tant per la independència, sinó per l'element antirepressiu, per un costat, perquè estan donant cera, i han donat cera, i varen donar cera, i no sols per l'element antirepressiu, sinó per l'element democràtic, per reivindicar el dret a poder decidir ells. I això, efectivament, és una contradicció en la situació general en la que s'emmarca la possibilitat. Però jo destacaria dues coses positives. Una, el fet de que hagin nascut en tot aquest procés el que podien dir agents o sujetos, organitzacions polítiques al marge, no al marge, relacionades però amb autonomia i independència dels partits polítics tradicionals. És a dir, la existència del CDR, que en el seu moment van ser els comitès per a defensar el fer possible el referèndum, després se van convertir en un model d'organització que n'hi ha gent, que efectivament són de partits o són votants o tal, però com a tal no se pot dir que siga una correa de transmissió directa de cap de les organitzacions polítiques institucionals. I això en si mateixa a mi me sembla com positiu. I per altra, cosa positiva, però que crec que no s'ha terminat de desenvolupar, sí que és de veres que n'hi ha una part del moviment llibertari que en aquesta situació se mostra solidari per la part antirepressiva, és a dir, l'oposició a l'Estat, a la crítica a l'Estat, per la part antirepressiva, per la part de repressió que està exercint l'Estat. Però també crec que pot ser una gran oportunitat i que no s'està aprofitant tot el que podia ser per a poder mostrar la possibilitat de que un territori se puga administrar o se puga gestionar sense l'Estat, o almenys sense el que avui s'anomena Estat, per entendre'ns, no? Perquè allí tindríem, és a dir, tu no deixes de ser Estat perquè digues així no n'hi ha un Estat, perquè moltes coses ideològiques se van a reproduir en què tu li canvies el nom.
¿no? Ni han anécdotas que son súper divertidas de la época de la guerra, es matrimonios que se fean. Tú te podías casar por la iglesia, te podías casar por lo civil y te podías casar por el comité. Que, claro, y no, y la madre se queda tranquila porque tú te habías casado. Y claro, casar ni res, ¿no? No, no. Y agafaban la quereguilla ahí en el cuño, con el cuño, y pum, y el casaban. Y que no el casaban, que estaban. Claro. ¿Y qué pasa? En eso lo que no es tan fácil, desferse del Estado no es tan fácil conformalmente, desferse de los formes, que significa. Pero bueno, yo sí que creo que ni a una. Esta situación política ha donat estas contradicciones, donen espai per a la possibilitat almenys de parlar, de posar damunt de la taula, de reflexionar, d'intentar fer la reflexió de la possibilitat de que un territori no necessàriament se té que pot funcionar sense que tiga, que siga estat. En cas que jo, està clar que això no seria lo majoritari, però sí que podia ser una eixida. I respecte a les a altra cosa de lo que jo crec que està passant, jo sí que crec que la Unió Europea li farien un joguet. Sí, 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 perquè ahí està, hi ha un projecte que és el famós projecte de l'Europa de les regions, i l'Europa de les regions correspon a una forma d'administració d'una superpotència mundial, que és la Unió Europea, i això significaria la debilitació de determinats estats i el fortaliment d'alguns i diguem del central. És, bueno, és un model que està ahí, que no se termina de desenvolupar perquè no se va ni pa carrer ni pa acabant, bueno, que Europa està allà al mig i amb les seues contradiccions, però no per les que li posen els estats nacionals que estan dintre, sinó per altres coses. I ahí, en aquesta conjuntura, sí que és possible que a lo millor Catalunya o alguna altra regió que avui està dintre dels estats, pues li pogueren donar un espai, però que seria un espai fals, no seria un espai de sobirania real de lo que s'entén per sobirania d'un estat-nació, però és que això és lo que s'estan carregant dels estats-nació existent. Per tant, és los nuevos estados, suposadament estados-nació, que tingueren l'entrada, pues efectivament tindrien, jo crec que no seria, que seria relegant realment la seua sobirania, de la mateixa manera que li passa a l'estat espanyol. Jo des d'ahí sí que crec que podia ser. El que passa és que perquè se doni se té que donar la força suficient pa poder fer-ho. Raquel. Bueno, yo creo, por lo que estoy viendo, y no sé, la última vez que estuve por Cataluña ya hace un poco tiempo, pero por lo que estamos viendo, por lo que vemos de la actuación de los distintos partidos políticos, yo creo que las movilizaciones tienen que ver mucho más con la democracia que con el nacionalismo y con el independentismo. Veo lejano ya el tema del independentismo en las movilizaciones. En estos momentos, emocionalmente y colectivamente, por lo que la gente está en las calles, es por la amnistía. Por la amnistía a presos políticos y a presas. Una parte del gobierno en el exilio. Todo el mundo puede cometer errores, pero no olvidemos el 1 de octubre de hace 2 años, la represión que hizo que muchas personas se posicionaran de formas que ni ellos mismos esperaban. Eso lo ha dicho la gente, ¿no? Entonces, la amnistía es que hay que contestar a esa sentencia tremenda del Tribunal Supremo. Y, por cierto, yo no me puedo olvidar que esa sentencia se dio el 14 de octubre, cuando se hizo en el año 40, 14 de octubre, se le dio a Lluís Companys la sentencia y el 15 se fusiló. Vamos a ver, ese Tribunal Supremo, yo lo miré en Wikipedia porque no me lo podía creer, pero fue así, lo podéis comprobar. 14 de octubre, 1940, 14 de octubre de 2019. Entonces yo creo que la gente está muy atacada en su dignidad y la gente lo que quiere es la amnistía. La amnistía que podría ser el elemento de unión de todo el mundo. Y después, ¿qué está pasando en las movilizaciones? Pues todas sabemos y todos que siempre en las manifestaciones ha habido grupos de gente pues que querían romper cristales, que tiraban, bueno, eso sabemos que siempre ha existido, pero aquí ya hay denuncias de Amnistía Internacional, de la Asociación de Periodistas, hay vídeos tremendos.
de cómo las fuerzas policiales, en fin, no sé si Antonio Maestre lo decía ayer o el otro día, tú detienes a alguien y ya lo tienes ahí aislado y retenido, ¿cómo le sigues pegando? Eso está en los vídeos. Ayer me sorprendía lo que decía Iceta, esa persona también que decían que era el punto medio equilibrado de no sé qué, defendiendo tanto la sentencia, que eso es tremendo decir eso, y que había que cumplirla, y si su jefe, en fin, decía que había que cumplir hasta el final o de manera íntegra, él decía que claro que sí. Y también ante la actuación de la policía, pues la actuación de la policía, cuando la policía está agrediendo, está machacando a la gente, eso hay que denunciarlo. Claro que sí, pero sí habrá policías que estarán muy de acuerdo, porque no todo el mundo en ningún colectivo actúa igual. Entonces, yo creo que ahora va de democracia y, de hecho, lo que el discurso en estos momentos del PDCAT, bueno, ya lo sabemos, lo que dice Torra o Tornaría Mafer y tal, pero Esquerra Republicana no está hablando ni de referéndum. Yo escuché a Javier Pérez Royo decir, no hace mucho, que en Cataluña en estos momentos no había ni constitución. Tal y como está la situación, no hay ni constitución, no hay ni leyes en este momento, de lo paralizado que está todo. Y decía también que lo del referéndum en estos momentos parece que no era ahora de una manera inmediata posible hacerlo, que había que una mesa de negociación, una mesa para el debate, pero yo creo que el punto que además debería unirnos a toda la gente demócrata de este país, del Estado español, es la amnistía de todas y todos los presos políticos, igual que el caso de Alsasua. Es que aquí va de democracia, no podemos permitir que se esté haciendo esto. Luego ya no sé si la independencia será la solución mayoritaria o un Estado asociado o una mayor autonomía. Eso yo para mí ya está en segundo plano. Pero lo de los presos y presas, esto tendría que movilizarnos a todo el mundo. Esto es democracia. No hace falta ser independentista ni nacionalista. Es una barbaridad este Tribunal Supremo con contradicciones ahí en ese veredicto que... Pin. Antonio, Rafa y Tony. Sí, yo estoy de acuerdo en casi todo lo que ha comentado la compañera. Y la verdad no me extraña que Iceta diga ahora que lo de la sentencia y tal. Sí que es cierto que parecía que Iceta era equidistante, ¿no? O sea, que no, era el punto medio, había que negociar y tal. Pero claro, cuando al final se le impone al Supremo, entre comillas, a través de la abogacía del Estado, que no sea una sentencia por rebelión, que sea una por sedición, que vemos también que en algunas páginas de la propia sentencia aparece la palabra rebeldes, ¿no? Que ya creo que lo comenté en la anterior tertulia, como que ya estaba preparada la sentencia para imponer un delito de rebelión, se transformó para llegar a la unanimidad, para favorecer que con esta unanimidad del tribunal luego no se pueda recurrir a instancias europeas y tal, al final es lógico. Y es que incluso en la propia sentencia ya dejan abierta la puerta a que cuando cumples las dos terceras partes, si no recuerdo mal, o las dos cuartas partes de la condena, puedas solicitar los beneficios penitenciarios, el tercer grado, en este caso. Ahora mismo hay partidos políticos como Ciudadanos que ya están diciendo, hablando ya de la recentralización de las competencias penitenciarias. Recordemos que las competencias penitenciarias son de competencia autonómica, ¿no? Y que son, en este caso, creo que es el Servei de Presons o Penitenciari de la Generalitat de Cataluña, quien tiene competencia a través de sus técnicos y tal, a valorar la situación del reo y a otorgar o no ese tercer grado, aunque luego recurrible a la audiencia y... En última instancia siempre llegará al Supremo. Ya veremos el Supremo que dirá, esto va a ocurrir. O sea, al final esto va a ocurrir. Lo que pasa es que ya veremos lo que dice el Supremo cuando llegue a su instancia. El tema de los indultos, por aumentar también elementos de debate, yo creo que eso está proscrito hasta después de las elecciones. El PSOE tiene miedo ahora a citar esa palabra. Ya veremos después qué ocurre, porque ya hay algunos presos políticos, como los Jordis, que están diciendo que eso es una humillación, reconocer que han cometido un delito y aceptar el tema del indulto, que no, que ellos si salen a la calle es o porque hay una amnistía, o porque se les absuelve, o porque los servicios penitenciarios consideran que deben de estar en la calle para facilitar esa supuesta reinserción, ¿no?, en la sociedad que marca la Constitución.
Y por último, comentar, Esquerra Republicana de Cataluña, como bien ha dicho la compañera, está ya volviendo al autonomismo. O sea, decir, no, es que ya ni plantea la cuestión del referéndum. Yo creo que Esquerra Republicana ha visto que electoralmente le ha salido bien esa jugada, es decir, que no es el momento del referéndum, que es el momento de crecer, de aumentar los apoyos para un hipotético referéndum más adelante, y que el autonomismo, es decir, recabar o conseguir acuerdos con el Estado para conseguir más competencias aún para la autonomía, puede beneficiar a que a medio o largo plazo haya una población, ¿no?, un número mayor de habitantes en Cataluña que pudieran posicionarse a favor de, hipotéticamente, de la independencia. Y por último, y con esto yo acabo, al hilo de las movilizaciones, yo considero, y ya lo dije en la anterior tertulia, que tenemos que aprender de estas movilizaciones. Podemos estar más a favor, más en contra. Al final, lo que ha dicho Rebeca, no me acuerdo cómo se llama, Raquel. El tema de la democracia, eso es esencial, claro, tenemos que estar ahí. Pero aparte de eso, cualquier movimiento social que pretenda una transformación profunda de la sociedad debe de aprender de este movimiento. O sea, estamos hablando de millones de personas, estamos hablando de autoorganización popular, estamos hablando de colectivos y los CDRs que no dependen, como ha dicho también Tony, de ningún partido político en teoría. Estamos viendo el tema de tsunami democrático, estamos viendo la desobediencia civil, el colapso de los servicios estratégicos del Estado. Todo esto debe de hacernos aprender para los colectivos o la ideología que pretende transformar la sociedad. Yo no estoy tan de acuerdo con Rafa en que no es el momento y no se va a conseguir nada. Yo creo que las movilizaciones hay que hacerlas y que se hace camino al andar. Si al final estamos constantemente esperando al momento en el que se pueda llegar a una futura revolución ideal, ¿no?, en el que tenemos el 90% del apoyo social, podemos colectivizar ya los medios de producción, yo creo que eso es más utópico que otra cosa. Si no se hacen movilizaciones previas, si no se tantea el ambiente, si no aprendemos de los errores, porque las movilizaciones de Cataluña están teniendo errores, y de las virtudes, pues también están teniendo aciertos de ser capaces de aglutinar a amplias capas de la sociedad, creo que no podemos ser capaces en un futuro de cambiarla profundamente. Rafa y Toni. No, pot ser, no m'ha explicat bé. No vol dir que jo no pense que siguin inútils, ben al contrari, pense que tenim moltes coses que dependre de les actuals mobilitzacions. Quan dic que no és el moment és per una qüestió de fons, i el problema de fons és l'absència d'unes majories clares. L'exemple més clar ho ha vist últimament en Canadà. En Canadà, com sabeu, han hagut unes eleccions parlamentàries diumenge passat, crec que va ser, i el Bloc Quebecois, que és el partit independentista de Quebec, va triplicar el número dels seus diputats, triplicar, vull dir, no és que va augmentar, no? I el seu líder Blanchet, és curiós perquè per una part va fer un discurs apoyant els mobilitzadors de Catalunya, però per una altra part recordava que el segon referèndum als anys 90, perquè ja s'han fet dos referèndums d'autodeterminació en Quebec, el va perdre per un 49, més d'un 49% a favor, vull dir, el va perdre per unes decimetes, però ell ha assumit el fet de que no suposa una massa crítica suficient com per a plantejar-ho. Vull dir, caldria discutir quin seria el percentatge més adequat, però en qualsevol cas, una societat com la catalana, dividida grosso modo a 50-50, vull dir, 50% a favor, 50% en contra, això és un bloqueig que no pot tirar avant. Vull dir, cal continuar treballant. L'actual mobilització pot ser molt útil, perquè jo estic d'acord amb el que diu Antonio, que estem en el camí i que, per tant, tota experiència és útil, però no veig que, el que volia dir és que no veig que en el moment actual se pugui aconseguir el que alguns volen, que és una república catalana. Vull dir, per les raons que ha comentat abans, crec que la cosa està una miqueta lluny de l'actualitat. Vamos, el que no vol dir que les circumstàncies històriques canvien amb molta facilitat, i a lo millor d'ací dos anys igual sí que se donen les circumstàncies, no? I respecte a la qüestió de la sentència, que per a mi és algo absolutament diferent, encara que estigui immers en tot el procés,
Jo no estic d'acord en l'indult. Vull dir, l'indult, com diuen els Jordis, vull dir, suposaria reconèixer que han comès algun delicte. Vull dir, o sigui, d'amnistia. Claro, o sigui, estem parlant d'amnistia, efectivament. Claro. Sí, sí. I una amnistia que rectifique una sentència impresentable de qualsevol punt de vista. No? I això, lo de l'amnistia, sí que és una qüestió del govern, perquè el govern sempre va dient, oh, no, respeto a los órganos judiciales, jo respeto al poder judicial, no sé què. Això és una manera de llevar-se les mans com Herodes, que dia el xiste, no? Vull dir, o sigui, evidentment el govern té la capacitat de, front a una sentència clarament política d'uns presos que, malgrat el que han repetit mil vegades, són polítics, perquè estan on estan per qüestions polítiques, pues, que el que tenen que fer és una amnistia i fora històries, no? Més enllà d'això, pues, estan... si se va allargant la qüestió, pues, eixiran el que ja està eixint, que són les contradiccions, inclús dins del mateix govern, dins del mateix PDeCAT, on el honorable senyor Torra està dient unes coses i el seu conseller d'Interior està enviant els Mossos a pegar-li d'hòsties als manifestants. Vull dir, unes contradiccions absolutament irresolubles i que van a dur a una situació sense eixida. No? Entonces, jo el que veig és que la qüestió està que té una eixida molt complicada, perquè tots parlen de diàleg, però jo no veig que ningú estigui disposat a dialogar. Per tant, veig que la situació, des del meu punt de vista, no té una eixida clara ni fàcil. Toni, i Raquel estava demanant també la paraula. Toni. A veure, és evident, la cosa va de democràcia, la cosa va de llibertat, però l'origen del tema del conflicte està ahí, i el format concret polític que se dona per a eixa democràcia i eixa llibertat, per banda dels grups majoritaris en el moviment, és la República Catalana, i això està ahí. Independentment de que en el conflicte el fet de la repressió faça que altres sectors que no es mobilitzarien en principi per la independència se mobilitzen per la repressió. Però això ja forma part de les batalles, i ahí n'hi ha que saber qui està, qui té la força dintre de cada camp, no? I jo crec que en aquests moments, políticament, independentment de que el conflicte hagi fet que s'hagi augmentat la població que d'alguna manera està criticant o està portant una actitud de no reconeixement o d'insubordinació a l'estat espanyol, siga per lo que siga, però el projecte polític que està darrere, està clar que és això. Parlant de lo que esteu dient, amnistia, jo estic d'acord, però bueno, jo vull fer los matices de sempre, comunes també, Vull dir que és clar que l'amnistia és una necessitat política en aquests moments i és reivindicable per al problema, per a el conflicte de Catalunya, però n'hi ha altres sectors de la població que s'ho mereixen de la mateixa manera. Reprimir uns políticament, estic parlant de, bueno, un mogolló de casos que no hi ha, però ja no són dels casos més polítics, sinó socialment, així se reconeix per banda d'organitzacions no, diguem que no són sospechoses de... La Ley Mordaza 6.000. Clar, però abans de la Ley Mordaza, fins i tot, des del 2008, n'hi ha una part de la població necessita sobreviure transgredint d'una forma més explícita o menys explícita el codi penal. I això és una realitat reconegut fins i tot per organitzacions com Càritas o Creu Roja. Si això passa, és necessari que n'hi hagi una transformació en el mar jurídic, en el mar legal, però no sols una transformació en el mar legal, sinó el que ha ocorrit fins a aquesta transformació, el retroactiu, té que ser compensat. Entonces, ara és un moment on, efectivament, si la paraula amnistia se posa damunt de la taula i se pot parlar d'això, perquè és que fa uns anys ni se pot, bueno, podies parlar però directament te portaven al psiquiàtric, o sigui que clar, ara que sí que se pot parlar, pues anem a donar-li des de la nostra perspectiva una amplitud al terme que vagi més enllà de simplement resoldre un problema que efectivament hi ha que resoldre-lo, que és el de els despresos polítics catalans. I una altra tercera cosa que volia comentar, que sí, efectivament, Esquerra Republicana ha canviat la seva posició i s'està adaptant a la situació. És més, jo crec que des de l'època de març ja n'hi havia gent, o sigui, me refiro a fins i tot que vinguera Puigdemont, que ja estava fent-li, o sigui, demanant el que ojalà
perguen les eleccions, ells mateixos, per poder justificar una eixida política, perquè el problema és que no s'ha pogut donar una eixida política, entre altres coses, perquè, com que són majoria, encara que sigui majoria minoritària, és molt convidat a donar aquesta eixida. Si, no, si això no fos, voldríem, i l'adaptació a això, efectivament, és anar, i això són les condicions que s'estan creant, a un govern de comuns, Esquerra Republicana i Partit Socialista. I això és l'eixida. Però no n'hi ha que oblidar que si Esquerra Republicana té aquesta posició, en part també són per les hostes que les han donat. No és, ha sigut una libre reflexió de, no, de, ara vull canviar la tàctica, no. Ante la situació que tinc, que tinga la gent en el talego, que tal, que no avance, i que n'hi ha una repressió directa, dic, hòstia, pues, la meva posició ara és la de parar i veure com... Però això no és producte això de simplement d'una reflexió política, sinó en part és una reflexió que se fa per el condicionament repressiu que hi ha i que els, bueno, pues que han guanyat l'espai d'una part dels partits polítics que estaven recolzant el procés, bueno, pues que se posen en la posició actual. Raquel, ¿querías añadir algo más? No, yo me preocupa también ver el anticatalanismo que va en aumento, pero sin ninguna, todo de una manera irracional, es decir, la gente dice cosas sin saber y sin interesarse por lo que realmente está ocurriendo, y la gente no sabe que el Tribunal Constitucional en el 2010 fue quien provocó, en aquellos momentos no se hablaba ni de República Catalana, ni de independencia, ni nada, eso ha venido fundamentalmente a partir del 1 de octubre del 2017, que fue también esa situación de represión tremenda la que hizo que los partidos también, digamos, que agudizaran o vieran como la salida de la República Catalana era lo que respondía a aquella agresión, ¿no? Entonces, a mí me preocupa que bueno, que lo de una grande y libre, pues está en, de una manera, quedó ahí, ¿eh?, aquella idea de Franco. Eso no es nacionalismo, Raquel. Eso está en las mentes de mucha gente que no es consciente de ello, ese es ese nacionalismo que del que no se habla porque eso no es nacionalismo, y entonces estoy viendo que en organizaciones progresistas hay sectores que no quieren abordar este tema de los derechos democráticos que estamos viendo erosionados y en retroceso. O sea, asociaciones y organizaciones muy variadas. Entonces, esto también, de verdad, lo veo muy preocupante. Y bueno, habrá que tomar, no sé, habrá que ver que personas como el chico aquel, Tony Blair, cuando se sentó con la gente que llevaba armas la semana anterior, y se sentó porque dijo que esto habría que resolverlo, y para evitar que siguiera habiendo una paralización, asesinatos o ataques terroristas, o cada uno pues como quiera llamarle, que él personalmente se iba a sentar con la gente que tenía el mando en aquellas organizaciones del IRA. Y bueno, pues este señor no era de la izquierda, era de centro, no sé si decir izquierda, que luego ya vimos la deriva que tuvo. Tercera vía. La tercera vía, exacto, gracias. Pues sí, y desde luego de acuerdo con Tony lo que has dicho de que hay mucha gente también que necesitaría una amnistía porque, bueno, están viviendo unas situaciones, y yo ahora me había acordado de lo de la ley Mordaza, que hay creo que casi 6.000 multas por actos democráticos, ¿no? Entonces, pues veremos a ver. Voleu afegir més al voltant de tot això, Antonio, Rafa, Tony? No, por mí no. Ya... Entrem a parlar dels temes que tenim per així també apuntats. Per exemple, el següent que teníem era a parlar del tema dels joguers que deia Toni Valero. El titular que havíem triat nosaltres per entrar a este tema diu el següent: constructores i fons Voltor segueixen expulsant a veïnat de València. Toni, tu eres el que ho ha anomenat abans. Bueno, sí. A veure, això és una realitat, però és que no és una novetat. Que pareix que de quan en quan les coses socials apareixen, no? I ara han tirat a no sé quan, no? Com la gran novetat. És continuo. No, és continuo. És que és continuo. És que en el apujament dels joguers no és que passe com...
el cas este, ¿no? Que son, bueno, viven de una determinada manera, que el que pasa es que cuando no les pueden vendre, pues ni a una chen que se posa, en un yoguer ya me sumescar, y bueno, en fin, que té unes particularitats. No, no, és que dona igual. És que en el meu barri, que és que, bueno, vivenda de lujo, no? Vull dir que se feu la idea. Pues els joguers estan a 400 i pico euros i així estan, no? I, claro, això és impossible de mantindre, no? A més del tema de les hipoteques, i això no ha parat. És que no ha parat. Avui en dia, per exemple, n'hi ha una, com se diu això, un anar i tornar, un anar i eixir de les cases. És dir, tu tens un veí i que no te pots fer amic d'ell, perquè abans de fer-te amic ja s'ha tingut que anar, no? I en seguida entra un altre, no? I li tens que explicar igual, escala, tal, igual, perquè, clar, és un problema, però això mirat des de que tu te quedes, però és que tu també estàs viatjant, és dir, perquè tu tampoc te quedes ahí per tota la vida perquè no tens... I la pràctica, per exemple, de ara un mes sense pagar o un no sé què, per això te la, no? Calcules, bueno, què vas tindre que posar? Dos mesos de això que se posa de confiança, dir, bueno, pues dos mesos me'n vaig i no sé què, i fas aquest tipus de càlcul, perquè és que és molt complicat. Entonces, i això té unes conseqüències, clar, a l'hora de lo que és la vida, les condicions d'existència, pues que són molt complicades, no? I fins i tot gent que està treballant perquè els salaris pues són com són i és que no dona. I si no, pues tu vas... Jo l'altre dia me vaig quedar tot flipant, no? Una d'això del treballador social. La resposta que te donen des del servei social front d'això. Diu, ai, pues comparte la vivienda. I diu, a veure, o sea, no tinc prou de gràcia en ser pobre, també tinc que ser hippie, això seré si jo vull, però no perquè tu m'obligues. Clar, que està molt el compartir una vivienda. Si tu vols viure a Xina, el que no pot ser és perquè no tingues recursos el que t'obliguen, perquè això ja estem entrant en una altra cosa, no? Que, bueno, i jo crec que aquest problema està ja des de fa molt de temps, està ahí, i el que passa és que depèn si s'hi posa el foc o si no se li posa. Si se li posa el foc, se veu molt, i per un altre costat... fa, al meu entendre, absolutament legítim en aquests moments el viure sense permís del propietari, mentre que el propietari sigui una immobiliària o sigui un banc. Me pareix que no necessàriament ha de donar el seu permís perquè la situació és d'emergència, és dir, perquè no n'hi ha uns lloguers en condicions, ni n'hi ha vivendes en condicions perquè la gent pugui tindre-los. Entonces, com que això no n'hi ha i se suposa que l'habitatge és un dret, pues aquest dret s'exerceix gestionant d'una forma temporal mentre que dure l'emergència propietats que, bueno, pues que siguen de les immobiliàries i dels bancs, que són els que s'estan beneficiant de tota aquesta moguda. Antonio. Sí, a ver, a mí no me sorprende porque lo hemos hablado ya muchas veces, sí. Pero yo creo que es un problema estructural y sistémico. O sea, la gente debe de saber que esto es porque hay capitalismo, ¿no? Porque el sistema económico es el capitalista, lo que rige es el máximo beneficio y lo que hacen los fondos buitres, los fondos inversores, claro, es que parece de sentido común, pero la gente de a pie no lo ve. Entonces, el problema es que aquí hay un sistema depredador que lo que busca es el máximo beneficio y entonces hay determinadas inmobiliarias, fondos de inversión, etcétera, que se benefician de ello. ¿Quién sale perdiendo? Pues al final la clase trabajadora, ¿no? Los que tenemos un salario a fin de mes que no llegamos, tenemos que vivir de alquiler, etcétera, etcétera. ¿Qué es lo que hace o qué debería de hacer la administración? Una de las cosas que yo creo es intervenir el mercado del alquiler, es decir, regular los precios, poner un límite al precio. ¿Qué es lo que pasa? Eso no, eso es comunismo. Eso es comunismo, eso... Sí. No, no, claro, claro, sí. Eso es que el Estado regule el mercado, cuidado, ¿eh? Entonces, y aparte es que es una competencia estatal, claro. Que ya, bueno, al hilo de que Podemos, cuando quería entrar en el Ministerio de Vivienda, si recordáis, es una de las competencias que exigía. Entonces, claro, eso, por un lado, se debería hacer sí o sí, sobre todo, y especialmente en determinadas zonas, como la que ha comentado, que son turísticas a más no poder y el precio del alquiler se está disparando. Entonces, ahí, intervención del precio. Y luego, otra cuestión, si no puedes intervenir el precio, como mínimo, da una alternativa habitacional. Es decir,
que municipalmente, y esto no hay suficiente y se está demostrando municipalmente, adquiere viviendas, tenlas en propiedad municipal y darles una alternativa habitacional a un precio razonable o incluso gratuito, si no pueden sobrevivir, para que la gente que las echen, ya que no regulas el mercado y dice no, pues que el capitalismo funcione, vale, pues ya que lo tiran a la calle, pues municipalmente démosle una alternativa habitacional. Y ya la tercera y última medida que debería hacer la administración es la expropiación directamente. Cuando hay un bloque de viviendas que está en una zona muy turística, que se pretende especular con ella, que viven gente de toda la vida, o aunque no sean de toda la vida, personas trabajadoras que tienen un alquiler decente, y les triplican o cuadriplican el precio del alquiler, lo que también debería hacer el Estado, ¿no? Ya que tanto hablamos del Estado, es expropiarla directamente, expropiarla, pagarle un precio X y quedarse con esa vivienda, ya que no tiene suficiente municipal. Quédate esa vivienda o esas viviendas y permite que la gente que hay ahí continúe estando. Y por último, estoy totalmente de acuerdo con lo que ha dicho Tony. Aquí al final lo que se afecta es al tejido social de los barrios. Y eso es muy importante. Y es la relación que siempre ha habido entre vecinos y que ya no es que se está perdiendo desde hace muchos años. Es que ahora ya es inexistente. En muchas zonas de Valencia, lo que decía Tony, no conoces a tus propios vecinos. ¿Cómo vas a reunirte en asamblea con ellos? Viene un propietario que es externo, que no aparece por allí y tiene no sé cuántos pisos de alquiler, y viene allí a exigir que se limpie o se deje de limpiar la escalera. O sea, unas barbaridades que eso al final lo que consigue es que a nivel social no tengamos esos lazos de unión que se tenía antes para plantear movilizaciones, para plantear reivindicaciones o para tener un contacto directo entre las personas. Últimamente no existe eso y es muy peligroso en las ciudades. Esto lo podíamos vincular con el nacimiento también de la plataforma Orriós Querida. ¿No? Sí, yo creo que sí. Por ahí se puede también entrar. Rafa. Sí, no, jo crec que el que estem tots d'acord és que l'habitatge avui per avui és una emergència social. Jo crec que ahí no n'hi ha cap dubte i tots estem, inclús les administracions. Però bueno, el que està clar és que els fons voltors estan ahí, estan a la que salta, pues, normal, i damunt, a sobre, en sentències com la de la senyora Ana Botella, pues encara es reforça més, no? Vull dir, així això és jauja, així anem a entrar a saco perquè tot vale, no? Però si damunt resulta que, com diu Andorra, les administracions no fan res per a millorar la situació, i els plans urbanístics, que si en València, sense anar més lluny, han vist el de Benimaclet, el del Cabanyal, que no és que no solucionen res, sinó que compliquen més les coses, perquè pues, tenint la situació, en València n'hi ha habitatges, jo conec a gent que està treballant una mica en el tema, i n'hi ha habitatges tancats, i no uno ni dos, sinó algunes decenes. Així que gent necessitada, jo estava pensant... Sí, que estan tancats, perquè segons diuen, pues, no n'hi ha diners per a restaurar-los, o jo què sé... I entonces la vivenda social pues no contesta, no existeix. Entonces, clar, evidentment, tots se tiren les culpes els uns als altres perquè el culpable sempre és l'altre, això està clar. Inclús entre les administracions, no, és que això és una qüestió estatal, no, és que és autonòmica o és municipal. No, senyor, tots, cadascú té la seva part de responsabilitat i els ciutadans estan en les nostres mans el llegir-li que responga a cadascú a la seva responsabilitat. I inclús en una situació com l'Ajuntament de València, on van traguem pit de que és un ajuntament d'esquerres i que tal i que qual i que pasqual, i resulta que no és que no fan res, sinó que tenen pisos tancats i damunt els plans urbanístics que fan són tan terribles com els que han posat o intenten posar en marxa. Entonces dius, bueno, pues si un govern d'esquerres que suposadament d'esquerres actua així, pues apaga i vámonos. Raquel. Yo estaba pensando en la cifra de los pisos, o sea, que están vacíos y que yo me parece que una vez escuché que eran unos 70.000 o algo así, pero sí, ya me gustaría... Perdona, Raquel, yo me refiero a que son de propiedad municipal. Claro, vacíos de propiedad privada hay muchos. No, pero pisos que vamos a ver que el Estado, que yo sí que pienso que ha de cumplir un papel, como tú decías, ya que se habla tanto del Estado, tiene que pues ver cómo soluciona eso de las viviendas vacías. Por una parte, que se construyan más, ahora se construyen menos, pero que se construyan más. Y por otra, el problema del habitaje
bueno, social, que no lo tiene resuelto, y que hay cantidad de gente pues cada vez con más problemas, barrios donde se ha triplicado gente. Bueno, el Estado tendría que hacer algo, pero claro, en el neoliberalismo, como el Estado cada vez adelgaza más y tiene que ser armónico y dejar que los mercados lo arreglen todo, pues estamos viendo que esa es la coherencia. Es decir, que ¿cómo es que el Estado no toma ninguna medida? Pues sí, a mí me dicen que hay pisos donde de años y años y años no se ha visto nadie por allí. Bueno, pues el Estado ahí tendría que intervenir de alguna forma, y creo que tienen un banco de unos 70.000. Sí. Alguna medida se tendría que tomar, pero ya digo, es que el Estado cada vez se adelgaza mucho más. A mí me gustaría mucho que el Estado interviniera y a nivel de planificación y dijera: hasta aquí sí, pero ustedes no pueden pasar por ahí. No, es que el problema es que mientras eso está en China y ni a 70.000 pisos buits, los desnonamientos están al orden del día. Pues fíjate. Voy a ir continuando, dirán 180 días. Voy a mirar. Cada vegada que les compañeros de La Paz diuen els desnonaments que es produeixen cada dia o quan es junten i diuen les xifres dels trimestres, així al·lucinem prou. Toni, per cert, anava a dir-te, pel que dia Rafa, d'aixòs edificis, d'aixòs vivendes, d'aixòs habitatges que estan tancats i que no estan en condicions per viure. No sé si recorde mal, però fa uns anys plantejàveu des del Parc Alcosa, des de la coordinadora, una espècie de campanya, no sé si era a la conselleria o algo, a que a canvi de arreglar aquests edificis i aquests habitatges i posar-los en condicions, tindre un lloc per a viure, sí, no? Sí, sí, si vos te expliques. Sí, quan sí, mostren crec, això que acaba de dir Rafa, que és totalment de veres, és a dir, ells justificaven que les vivendes que les tenien, com que n'hi havia que arreglar-les, i a més la llei les obligava. Tu imagina, la llei m'obliga a que tinga que fer això, però la llei no m'obliga a tindre pasta per poder fer-lo. O sigui, com que no tinc pasta, però sí que la llei m'obliga a tindre que fer aquestes, bueno, i se reformes per a que se pugui continuar, entonces no les done. Passe i se queden ahí. Nosaltres el que varen fer va ser proposar dir: no, això te apanyo, anem a agafar elements de l'autoconstrucció, és a dir, i se reformes que les fas a la mateixa gent que suposa que va poder viure ahí, a més recolzada per cooperatives socials del poble que poden fer-lo i que poden estar ahí independent, perquè li poden donar, diguem, el caràcter més professional, perquè no té per què saber una persona o una família, no té per què saber exactament tot lo que fer, tot lo que necessita una casa, però sí ajudar, poder estar ahí, posar una part de, bueno, pues de lo que se necessite per a fer la reforma i amb la cooperativa. Jo estic d'acord amb el que esteu dient de la part d'inoperativitat de l'Estat, no? I l'obligació que té, però jo crec que n'hi ha algo que això depèn d'ells, per dir-ho d'alguna forma, però n'hi ha coses que depèn de nosaltres, i jo trobo que mentre que l'especulació siga com està en aquests moments, que és un element fonamental d'acumulació de capital, els fons buitres estan amb la necessitat de tindre encara més pasta. Això sols va tindre un començament de solució o de resposta mínimament social si augmenta i se multiplica les ocupacions. Mm-hmm. És a dir, fins a que no siguin capaços d'entendre com un dret democràtic i ciutadà l'ocupació de les vivendes que ells tenen apalancades, que estan beneficiant-se d'elles, i que això no siga algo defensat i que socialment guanyat i, per suposat, practicat, mentre que això no passe, difícilment l'Estat se verà obligat a tindre que regular o que no sé què, perquè seran les mateixes empreses les que dirà: hòstia, si resulta que me lo estan ocupant tot i no tinc suficient policia per tirar-los a tots al mateix temps, pues a veure com arregla això. I entonces és possible que sí que se done el dir, pues antes de lo pitjor, antes de que això siga un desastre total, pues que regule algo o que tinga el seu propi parc o tal. Però això sí que depèn de nosaltres. Ja no depèn d'ells, depèn de nivell de consciència, d'organització i de capacitat de normalitzar que quan una llei no és justa, no té per què complir-la com a dret democràtic. No como, no porque sigues un no sé qué, sino simplemente como un dret democrático. Sedicioso. Bueno,
Yo no lo veo así. Raquel, Antonio, no sé si voleu afegir algo más. Estoy totalmente de acuerdo con lo que dice Tony. Además, es que es un derecho constitucional, el derecho a la vivienda, aunque no es efectivo, o sea, no se hace efectivo como tal, que es una de las cuestiones que se debería ver efectiva. Y si el Estado no funciona, el Estado no cumple y tal, pues hay que autoorganizarse y hay que... Es una forma de desobediencia pacífica, ¿no? Y además que no atenta únicamente y exclusivamente contra la multipropiedad y la especulación. O sea, no estás atacando a nadie, ninguna persona, por lo tanto, totalmente de acuerdo. Otro sedicioso. Pero no estoy incitando a ello, ¿eh? No estoy incitando a ello. Es de obediencia a la Constitución. Correcto, correcto. O sea, que yo me dedico a obedecer la Constitución. Exacto, la Constitución. Que habla de que es un derecho mío, por lo tanto, yo ejerzo mi derecho. Y aprovecho a hilar un poco con lo de Cataluña, aunque hemos cambiado de tema. Sí, pero es, aunque sea una minoría de gente que haga la ocupación o que haga ese tipo de movilizaciones, es importante que se inicie, es importante caminar, y ese tipo de movilizaciones puede llegar a crecer y a conseguir cosas. Raquel. Nada, estaba mirando aquí, 500.000 las provincias, 500.000 de viviendas siguen vacías en la comunidad desde el estallido de la crisis. Y luego hay otra cifra aquí que aparece de 89.000 viviendas vacías, pero es que incluso hay cálculos económicos, sí, con un alquiler social muy bajito y algunas personas ningún alquiler, eso también moviliza recursos económicos y con ese dinero se pueden hacer cosas. Es decir, es que yo ahí veo una deja de funciones tremenda, ¿eh? Yo qué sé, bueno, es que ahora de repente me ha venido a la cabeza lo de la muerte de esta mujer de 39 años en Murcia hace un día o dos, que una máquina la ha absorbido en una empresa de fruta. Y yo escribí ahí en Facebook, ¿pero sí, dónde está la inspección? ¿Qué hace la inspección? ¿Hace algo? Porque, a ver, es que la siniestralidad de las mayores de Europa tiene este país. Entonces... dejadez, aquí también, o sea, es dejadez. Ya digo, eso debe ser para que los mercados se autorregulen y el Estado de perfil y dejar hacer laissez-faire. Rafa, ¿vols afegir algo més de tot això? No, jo crec que el tema està molt clar. Ara el que fa falta és duro a la pràctica. Jo estic d'acord en Toni, més ocupacions i menys paraules. Li dia jo abans a Antonio que això podíem vincular en el tema del naixement de la plataforma Crida contra el Racisme a València, a Orriols, perquè... Això del que s'aprofiten, del que estàveu parlant, és del que s'aprofiten aquestes organitzacions racistes i feixistes, no? La falta de vincles i de teixit social al barri, de no conèixer al veí, de la por que li pots tindre al veí. Per això deia jo que una bona manera de fer front i de teixer aquests vincles és el naixement de plataformes com esta, Antonio. Sí, y ojalá que se pudieran formar en todos los barrios, que no solo sea cuando una organización de extrema derecha adquiere un local, sino que es importante que este tipo de movilizaciones por la convivencia, contra el racismo y por el antifascismo, pues se vayan generando y se vayan extendiendo por todos los barrios de Valencia. Es una muy buena noticia y es una respuesta contundente a la extrema derecha que intenta reorganizarse en locales similares, con estrategias similares al Hogar Social de Madrid y todo este tipo de iniciativas que empezaron en Europa y que se extendieron a Madrid, poco a poco van implantándose en el resto del Estado. Toni. Sí, al meu entendre, el que passa és que la lluita contra el racisme i de solidaritat en l'emigració passa fonamentalment per la lluita per els drets socials. És a dir, són els drets socials, la mancança de drets socials, el que fa que n'hi hagi un terreny que puga possibilitar l'imaginari de la competència. I això en seguida va. I entonces se crea la competència entre els pobres de a veure qui té el dret o no, i després ja s'inventen coses, ja els bulos, tot el que tu vulguis. I ja i el racisme que ja va, pues li va donar color. Millor dit, a la cosa, no? A dir, ja per identificar qui és el teu enemic i ja el racisme. Bueno, però les estratègies de combat, de lluita i per l'exigència dels drets socials, és a dir, si tu en un barri, quan n'hi ha la consulta del metge, està sobrepoblada, en vez de no preocupar-te d'aquest tema, te preocupes per aquest tema, per a que tingui les places que correspon, o si un col·le no neté, lluites perquè el tinga, o si n'hi ha un problema d'habitatge, t'impliques en això, estàs constituint un horitzó
A lo mejor no se consigue, se lo consigue una cuarta part o la mitad, pero un horizonte de avanzar y de lluita cap a la población de esa comunidad, siga del color que siga. Y estás donando una respuesta o, como a mínimo, una hipótesis de intent de respuesta cap al conjunt de la comunidad. Això fa una pràctica, perquè si n'hi ha una moguda en un ambulatori per demanar que n'hi hagi més metges o que n'hi hagi no sé què, o en el col·legi o el que siga, això, i aquesta moguda significa que n'hi ha una pràctica social de solidaritat, de recollida de firmes, de parlar, de reunions, de lo que siga. I ahí no és el color el que s'està discutint, ni la immigració, ni si és tal, sinó és que no tenen lo suficient pa, les suficients places del metge o del col·le o la reivindicació que siga en cada moment. I això per a mi, aquest tipus d'estratègies són les que fonamentalment poden llevar, llevar-li el caldo de cultivo que necessita l'extrema dreta per a poder desenvolupar lo que estem parlant. Perquè si ho deixem simplement en la lluita democràtica, que efectivament en la lluita democràtica per que no n'hi hagi discriminació, perquè no n'hi hagi racisme, no, i se queda sols en això, això se pot apuntalar per l'altre costat, per la banda del discurs que ja coneixem. La forma de que això no passe és anar practicant pràctiques comunitàries que estiguin senyalant la manca de drets i la manca de recursos per a la població empobrida com el problema real. Però això n'hi ha que practicar-lo, no és sols dir-lo en un programa electoral, n'hi ha que practicar-lo dia a dia. I això és el que pot ser possible, i també en les iniciatives, diguem, positives o de construcció. Si en un barri, per exemple, hi ha una cooperativa o hi ha un taller, hi ha el que siga, el intentar que això siga una qüestió de la pròpia comunitat, no, i per tant, de qualsevol de la comunitat. No que siga, com a vegades s'ha venut des de les polítiques de recolzament institucional, una cosa sectorial para este sector o para esta quien no sé qué, que te crea lo contrario, la respuesta contraria. Claro, si tengo un taller o tengo una cooperativa, que esos pueden ganar, los X siguen los que siguen, me da igual, siga por el color, siga por lo que siga. Pues claro, la resta veo ahí como que eso es una carencia para ellos, encá que no siga, pero se veo. Fer un plantejament de que recursos se gestionin, se ejecuten d'una forma comunitària és una forma també d'anar lluitant contra el desenvolupament del racisme. Rafa, que s'ha apropat al micro, i després Raquel. No, simplement està clar. Vull dir, la lluita als barris de tota la vida, però pot ser ara més que mai, continua sent fonamental. Vull dir, n'hi ha que estar ahí, perquè ahí és, diguem-ne, on resideixen els òrgans fonamentals de convivència, no? Vull dir, inclús els bars, els parcs, els patis de veïns, i tot això són organismes de convivència elemental on les persones se socialitzen, no? Entonces, no és casualitat per a mi el que estiguen començant a instal·lar-se els grups d'extrema dreta, o que cada vegada hi ha més cases de xoc en els barris obrers. Això no és casualitat, ni d'ui, mira, que una altra casa de xoc, i en este barri, pues, si així la gent no té diners, bueno, ells no donen mai una puntada sense fil i ja saben per què ho fan. Si això ho juntem a la degradació urbanística, a la degradació, com estava comentant Toni, de la salut, on n'hi ha mitjans insuficients, i sobretot en l'educació, on no n'hi ha una manca total d'ajudes, perquè evidentment si n'hi ha un percentatge elevat de migració, fa falta unes escoles en condicions, en molts mestres de recolzament, perquè si no és un desastre. Vull dir, si tu tens una classe on per una part les escoles subvencionades que encara poden haver en el barri, o de retors o de frares o de monges, no admitixen ni un emigrant, i tu tens un grup de primària on en una classe de 20 i pico n'hi ha 12 o 13 emigrants que no saben ni papa d'espanyol, pues a veure qui trau avant aquest curs, no? Vull dir, és que és innegociable. Entonces fa falta pues, mestres de recolzament, d'especialitzats en espanyol per a estrangers, etc. No? Tot això és utopia pura. Vull dir, en els barris no només no existeix, sinó que estem molt lluny d'això. Entonces, lo de Riols és
per a felicitar-se, no? Perquè per ahí tens que començar. Té que ser la gent la que arranque ixa sèrie de qüestions a les administracions que mai han estat molt per la feina. Raquel, no sé si vos dir algo més de no, este punt. De acuerdo en lo que y la reflexión de que es la práctica social y la lucha por los derechos sociales y que el movimiento se demuestra andando, porque hacer una declaración contra el racismo es que eso lo hace cualquiera y no conlleva nada. O sea, puedes hacer muchas declaraciones, igual que yo estoy por el Estado laico, dicen algunas gentes, pero luego no hay ninguna praxis que muestre que algunas cosas se pueden hacer y que además así es como se genera conciencia y una actitud, ¿no? Y unos cambios. Pues lo mismo con lo del racismo, es que... Doncs se'ns està acabant el temps i se'ns queda per així parlar del tema que teníem així, per a parlar de campanya electoral, que jo havia triat unes declaracions d'Alberto Garzón, que cal entendre's amb un PSOE del qual desconfiem, és la paradoxa de les eleccions, però no ens dona temps. Jo vaig a facilitar les coses. Jo de campanya electoral no penso parlar. Entrem en l'última ronda i aprofiteu per a donar convocatòria si teniu, si voleu. Raquel, sé que té convocatòria. Pues, si però quieres... la digo. Bueno, pues esta vesprada parlaré un poquet en valencià, que avui estem així en el castellà, Toni i jo per esta banda. Tenim un acte organitzat per València Laica i amb la col·laboració d'Avall i del Col·legi Rector Peset, el Col·legi Major. Ve un company de la Junta Directiva d'Europa Laica, que és Enrique Ruiz. Enrique Ruiz és economista i des de fa anys, quan la Conferència Episcopal dona l'informe econòmic, ell sempre analitza les dades i el que demostra ahir en titular radiografia és les mentides que l'Església dona. Bueno, ara estan parlant de la bancarrota que tindran a lo millor l'any que ve, no? Estan eixint ahir articles i tal. Pues bueno, ell ve de Ribas, que és on viu. En Ribas hi ha un moviment important de gent i també l'Ajuntament és el primer que ha tret el reglament per a la laïcitat. O sigui, no a soles la moció d'estar en la xarxa de municipis per un estat laic, sinó un reglament que on regula i amb ordenances per a tota la comunitat, bueno, diferents regidors i regidores, els grups municipals de Ribas. Bueno, pues Enrique ha fet un treball d'esos que es diu de formiga, no? Ahí en totes les xifres i tal, donarà una conferència i un debat després amb l'audiència i jo vos invite a vosaltres de la taula i a tota la gent que vulgui estar a partir de les 6:30 fins a les 8:30 que ell haurà d'anar-se corregent a l'estació perquè agafa l'últim tren per a tornar a la seva casa a Ribas. És a dir, el dilluns 28 d'octubre a les 6:30, no a les 7 sinó a les 6:30 al Col·legi Peset, a la sala d'actes. Antonio? Yo no tengo convocatoria, no sé si decir algo de la campaña, ¿no? A ver. No, eso seguro. Ay, qué bien. No, a ver, yo me leí la entrevista de Alberto Garzón y de las cosas que puedo extraer es que ahora mismo lo que evidencian algunas de las palabras de Garzón es una debilidad organizativa de Unidas Podemos, sobre todo en algunos territorios, y que Íñigo Rejón o Más País o Més Compromís o esas confluencias están intentando aprovechar, sobre todo aquí en el País Valencià. Podem está en un serio problema a nivel estructural y a nivel de orgánico, ¿no? Hemos visto hace poco que han dimitido también a nivel municipal el secretario general. Estamos viendo también que a nivel autonómico el secretario general tampoco está haciendo casi nada porque no ejerce como tal y no han podido hacer las primarias previas porque el proceso electoral se les ha tirado encima. Quería dimitir o no sé si le tocaba dimitir o dejar el cargo para que entraran otros, pero les ha pillado la campaña. O sea, están en una situación muy complicada que Íñigo Rejón y Compromís pues van a saber aprovechar esta ocasión aquí en el territorio del País Valencià. Y también el tema de, hablando del PSOE, yo he leído esta mañana un artículo sobre Iván Redondo, que es el asesor famoso de Pedro Sánchez. Que antes asesoraba al PP. Correcto, tira para todos. Los asesores políticos no tienen mando, son asesores, son ¿no? Técnicos. Son técnicos.
Bueno, pues están, se ve que en la Moncloa están ya afilando los cuchillos porque están viendo las últimas encuestas, ya veremos si remonta o no el PSOE, pero Iván Redondo era uno de los asesores que siempre ha optado por el proceso electoral, o sea, por volver a convocar elecciones. Fue él el artífice y ya veremos, se están afilando los cuchillos en ese sentido. Entonces, ya no digo nada más, porque si no nos enrollamos. Rafa Rius. No, yo no tengo... esta semana, cosa extraña, no tenim actes en el margen. Bueno, pero que vagin preparant-se per a novembre, per al dia... Sí, 15? El dia 15 és la presentació d'un llibre que va escriure un xic que conec una miqueta. Sí, i que s'apellida Rius i s'anomena Rafa, no? Exactament, Veranda 2. I, bueno, i la setmana que ve, ja ho direm el dilluns que ve, el dimarts 5, comença el CLAM, el Club de Lectura al Margen, que no és de lectura només, sinó que és de lectura i d'escriptura. De tota manera, com queda temps, el dilluns que ve ho recordarem. Antonio. No, que se me ha olvidado, pero porque aún no hemos hecho el cartel. Me dicen algunos compañeros... Que sí que hay convocatorias. Sí que hay convocatorias, pero aún no están calendarizadas, ¿vale? Pero durante el mes de noviembre van a ser las jornadas culturales en CNT Valencia. Uh-huh. Y vale, tratará sobre temática de lucha internacionalista. Entonces habrán diferentes conferencias en las que ya iremos informando, creo que casi todos los sábados de noviembre. Molt bé, apuntem. Toni. Pues a veure, de convocatòries aixina no... Ara me parla de la passada, del divendres. No tant. Divendres de dissabte va ser. Sí, la nostra, dius? Sí. Sí, la festa la varen fer el dissabte. Yeah. Però no, però volia parlar d'una cosa que no és exactament una convocatòria. Bueno, sí que és una convocatòria, però és autoconvocatòria, perquè has d'adivinar quan. No sé si és avui o demà. Però és el pleno, és un pleno d'estos ràpids de l'Ajuntament que ha fet pleno extraordinari per discutir tal. I però de l'Ajuntament de Alfafar. Vale. Estem parlant de l'Ajuntament, bueno, clar, de l'Ajuntament d'Alfafar, sí. Entonces, no sé si és avui demà, però és interessant la cosa. A veure, ja fa mesos que mos estan perseguint en una multa de 60 euros, que no és molt, però és una multa per penjar cartells. I nosaltres hem recurrit, perquè a més tècnicament és una barbaritat, està tot mal fet i tal. Però vamos, al fondo del tema. Per això s'ha aprofitat per banda de l'oposició pa fer una proposta de canviar la ordenança municipal. Clar, què és el que està passant i és a lo que vaig? Perquè no sols d'Alfafar, això és transportable, això és internacional, això està passant en molts municipis. I és, amb les ordenances municipals s'està intentant gestionar una cosa que suposa que és una llei de règim superior, que és el dret a l'expressió. La llibertat d'expressió és un dret reconegut per el marc jurídic, se suposa, i a més com una de les coses de les grans conquistes. Sin embargo, com que després se passa a una gestió municipal en la que els criteris no tenen com a prioritat la llibertat d'expressió, sinó, se suposa, que efectivament, mobiliari urbà, no faci aquesta farola, no l'embrute, que el veí no se moleste, que el no sé què. Això com lo prioritari, què fan? T'impedeixen la materialització, no? L'encarnació d'això, de la llibertat d'expressió. Ahí n'hi ha una contradicció que està passant, però no sols en el PP, que és la nostra gran aport a la història, no sols en Alfafar, no. Això està passant en ajuntaments, en municipis, que estan gestionats per l'esquerra, i està passant exactament igual. No... hasta arribar a coses curiosíssimes, com que arriba la campanya electoral i s'adonen ells mateixos permís per traure unes valles i això, per posar cartells en les valles. Però després li dius, escolta, deixa la valla perquè després que s'ha passat la campanya electoral, que volen posar cartells, que no són de campanya electoral, també puguen posar-los, no? Claro. Pues no. No se lleven les valles i ja ni se pot fer. Entonces, arriba un moment que des d'aquest reglament... I això és de lo divertit de lo que se va a parlar. Després, si sea lo que dic, me dona igual lo que vagin a fer, lo que tal. Però crec que el debat sobre el tema de com des de baix, igual que se diu, no, des del municipalisme, no, pues el municipalisme depèn com es passa, si se fa des de criteris reaccionaris, justament, igual que el municipalisme, entre cometes, no el municipalisme, els municipis, els ajuntaments, han servit per l'entrada salvatge de tot el rotllo de l'especulació immobiliària, perquè que han segut en gran part els responsables institucionals d'això, doncs
en este cas també des dels ajuntaments se pot estar atacant directament a la llibertat d'expressió. Això volia dir de les convocatòries. I si vols, pues, puc dir algo de si queda temps o no queda temps. Estem fora de temps molt, però vareu celebrar quants anys, Toni? Vosaltres 35 anys. Bueno, 35 anys que no són que se varen equivocar per un any, però dona igual. Anem a estar un any i pico celebrant una altra vegada 35 anys contínuament, o sigui que farem ben moguda. Sí. O xerrarem per així. Hem de deixar on passen una convocatòria també de l'Assemblea de Pensionistes i Jubilades de la CGT per al dimecres 30 d'octubre a les 11 del matí front a les Corts Valencianes a la plaça Sant Llorenç número 2, Assemblea de Pensionistes i Jubilades de la CGT. I finalitzem, Toni Valero des de la Coordinadora de Col·lectius del Parc Alcosa, Rafa Rius des de l'Ateneu Llibertari al Margen i Ràdio Malva, Antonio Ruiz des de CNT, des de la Confederació Nacional del Treball i Raquel Ortiz des de València Laica. Salut i fins la propera. Salut i laicisme. Salut. Salut. I jo m'acomiade, fins demà, que tornaré a estar així amb totes i tots vosaltres. Salut. Salut.